L'any 2017, després que l'equip directiu del Barça presentés el projecte conegut com Espai Barça a l'Ajuntament de Barcelona, s'aprovava parcialment la modificació del Pla General Metropolità en l'àmbit dels terrenys del Futbol Club Barcelona. El grup municipal de la CUP, a instàncies de la CUP Les Corts, va presentar-hi una sèrie d'al·legacions en benefici dels interessos veïnals. L'any 2018, després d'haver estat valorades en l'informe de resposta corresponent, és a dir, bàsicament després d'haver estat desestimades, el plenari del Consell Municipal aprovava definitivament la modificació que donava llum verda al projecte. Aquest revés a les veïnes i veïns de les Corts i als seus barris ens va portar a valorar amb les associacions de veïnes interposar un recurs contenciós administratiu contra l'acord adoptat. Finalment, van sortir-ne dos recursos, el de la CUP i el de la FAP, ambdós cuinats pel mateix equip jurídic. Fa unes setmanes, després de 3 anys de litigi, la CUP hem tingut notícia que la Sala Contenciosa Administrativa del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya s'ha citat el proper 9 de juny a les 10:30 del matí per votar i decidir el sentit del recurs. Amb aquest motiu, doncs, convoquem les veïnes i veïns de les Corts a una darrera concentració de rebuig a aquest projecte, abans que la justícia acordi fer costat a les persones o als interessos econòmics d'una entitat privada. El proper 9 de juny, a les 10 del matí, doncs, ens trobarem davant el Palau de Justícia de Barcelona per treure targeta vermella a aquest Espai Barça.